Començarem amb la primera convidada, que és una convidada que ha nascut, és una catalana nascuda a Moçambic, que porta molts anys vivint a Catalunya i que ha treballat molt en temes de la immigració africana, de la immigració en general també, el seu tema és Àfrica, però està interessada i treballa en temes d'immigració. Benvinguda, Tània Adam. Hola, bona tarda, Patricia, què tal? Bona tarda. Començo. Hola, doncs això, com ha dit la Patricia, jo em dic Tània Adam, Tània Safura és el meu nom, no ho vaig descobrir fins que tenia 5 anys perquè tothom em deia Safurinha, que és el diminutiu afectuós de Safura. Aquest és el nom de la meva àvia, que va néixer a Tete, que és una població que està al nord-oest de Moçambic, i ella es va casar amb el meu avi, que era l'Osman, i els seus pares provenien de la Índia i el Pakistan. Fruit d'aquesta unió va néixer el meu pare, que es diu Sakur, i van tenir amb el meu pare 10 fills més. El meu pare va parar a un altre poble al sud de Moçambic, que es deia Rassano Garcia, i va trobar a la meva mare, que la seva mare és de descendència d'Aràbia Saudí, i el seu pare és de Madagascar. O sigui que és una barreja cultural, una barreja que era molt freqüent en els països africans, que sobretot en la zona de l'Índic. Jo soc la germana del mig, tinc una germana gran i un germà petit, i porto 35 anys, tinc 35 anys i porto 10 vivint aquí a Barcelona. Als 6 anys ens vam anar a viure a Lisboa, als 10 a Madrid i als 25 vaig decidir que volia venir aquí. Amb això què vull dir? La meva germana viu a Madrid, el meu germà, després de viure als Estats Units, viu al Alcázar de San Juan, els meus pares viuen a Maputo. Som una família que viu amb el Facebook, amb el Skype, amb FaceTime, totes aquestes tecnologies que ens permeten estar connectats. La meva història jo crec que és una història més dintre d'aquesta societat, és una història de moviment, és una història d'adaptació, una història d'intentar trobar-te o sobreadaptar-te a lloc on arribes. Això que suposa que quan arribes a una ciutat, a una cultura que és una cultura que no forma part de la teva, i que tu has de fer un intent d'aprendre la seva llengua, entendre la seva gent. Jo als 10 anys vaig aprendre castellà, als 31 català, i l'anglès l'he anat aprenent durant tota la meva vida. Llavors amb això què vull explicar? Vull explicar que allò on jo he arribat he trobat que potser no sentia del tot part. La societat no em representava i això, aquest sentiment, el que m'ha fet és treballar i donar a conèixer a la societat on jo he arribat allò que sí que forma part de mi. El que forma part de mi és això, o sigui, jo estic aquí, el meu DNI és el DNI espanyol, però és part de la meva identitat, però la meva identitat també és la identitat africana, que per cert és un continent que està molt maltractat als mitjans de comunicació i jo el que faig a la meva feina és intentar contrarrestar aquesta informació sobre guerres, informació sobre hambruna, corrupció i donar una visió positiva del continent africà. I és això el que fem moltes persones de la diàspora africana, és això el que fem moltes veus que estan naixent del continent africà. Imagineu-vos que només es conta la història de que Espanya és desnonaments, és atur, és corrupció i al final es creurà que només és això, però no és veritat.
El mateix passa amb el continent africà. I per això de manera natural m'han sorgit dos projectes, que un és Radio Àfrica Magazine i l'altre és Safura, que pretenen donar a conèixer i pretenen posar en valor la cultura contemporània procedent del continent africà, explicada des de veus de la diàspora, explicada des de veus de gent que se sent inspirada per la creació del continent africà. Per mi és molt important perquè els meus fills podran d'alguna manera trobar-se una societat potser més inclusiva, una societat que la seva mare ha lluitat dintre de les seves possibilitats per mostrar allò que forma part d'ella, allò que és la part de la seva identitat, perquè les identitats són múltiples, jo crec, no són estanques. I jo crec que això és un ensenyament que hem de fer arribar i que les administracions ho han de tenir en compte perquè cada vegada som una societat més diversa. Som un territori, tots els territoris, totes les ciutats són un melting pot de gent de moltes cultures diferents. I és la nostra responsabilitat mostrar allò que formem part. És la nostra responsabilitat com individus que formem part de la ciutadania i també de l'administració. I és aquesta la meva lluita personal i em sento molt orgullós de les meves arrels i de tot això perquè em fa sentir viva, i viure també. Jo crec que ja estem. Sí. Molt bé, Tània, ara podem parlar. Anem a parlar. Sí, tu has dit, molt bonica la teva història, tu has parlat ràpidament de que la imatge d'Àfrica és maltratada, però sí, jo crec que fem moltes generalitzacions i diem Àfrica com si fos el pati de la casa, però a Àfrica són 55 països, una gran diversitat. Bueno, és molta diversitat, em sembla que hi ha com 4.000 llengües, diferents cultures, formes d'entendre el món, i sí que és veritat que moltes vegades es parla d'Àfrica com si fos un país i no és pas, és molt més, molta diversitat en el continent. No és el mateix, jo soc de Moçambic, però no és el mateix una persona de Moçambic que una persona de Senegal, per exemple. O de Marroc, o de Marroc, igual que no és el mateix una persona d'Espanya. I que estem parlant d'estats-nació, o sigui que són una cosa més o menys recent a la història de la humanitat. És que hem d'anar a un nucli més petit encara que l'estat-nació. També una altra cosa que des dels colonitzadors, perquè estem pensant des del neocolonialisme, des dels colonitzadors sempre es ve, sí, els pobres, ells són els necessitats, la pobresa, la malaltia, però sense veure la riquesa no sols humana, també la riquesa en recursos. Suposo que és un discurs que en el fons interessa, és un discurs que es va mostrant, o sigui, hi ha un sistema educatiu a Occident o als diferents països que composa el que són, diguem-ne, Occident, que compten, com diu una escriptora que a mi m'agrada molt, que és la Chimamanda, que té un discurs que és el perill d'una història única, i llavors compten sempre la mateixa història sobre el continent africà, que és la necessitat, que també és molt promogut per les ONGs des del meu punt de vista, perquè necessiten captar recursos per fer els seus projectes, que està molt bé, però amb això estan danyant d'alguna manera la imatge del continent i no deixen sorgir o no deixen veure tota aquesta altra part que també existeix, que és el que jo abogo, demostrar tota aquesta part que existeix. Tu has fet aquest documental tan bonic que he llegit que ha sigut com una inspiració per tu per començar amb aquest treball. Parla'ns d'aquest documental. Un punt d'inflexió a la meva vida. Sí. Expressions de l'Àfrica negra a Barcelona. Sí. És un documental que el que volia era parlar amb diferents artistes africans que viuen aquí a Barcelona. Va ser en el moment que en aquesta ciutat va arribar molta immigració. Estàvem vivint al país un cert moment de bonança econòmica i llavors això d'alguna manera atraia mà d'obra. I llavors es va quedar la immigració africana, que venia molta, però no, part venia en patera, llavors en l'imaginari de la gent
Sí, aquesta és la imatge. L'imaginari és que la immigració africana és una immigració que procedeix pateres quan arribaven també per l'aeroport. Llavors, el que volíem en aquest documental era contrarrestar novament aquesta imatge parcial del que és la immigració africana i donar veu a aquests artistes. I què has trobat quan has fet aquest documental? He trobat un món que em va fer reviure tota. Un món de gent que té molta creativitat, un món de gent que està lluitant per sobreviure i per mostrar el que té dintre i a mi em va portar cap a un nou camí que avui estic aquí i faig el que faig d'una manera gràcies a aquest punt d'inflexió que va sorgir el 2009. També tu has dit en un dels teus escrits que a l'Àfrica l'art està a tot arreu, és una expressió natural de la vida, com l'aire. Com és que s'expressa aquest art africà a Barcelona? El que passa és que aquí l'art està molt institucionalitzat. Sí. Al costat. Hi ha un sector que és el sector cultural que té una forma de funcionament i això en molts països africans gairebé no passa. No? Llavors, clar, portar a un artista africà que potser passa, no ho sé, estic generalitzant, que això també hem d'anar en compte perquè estic dient que se generalitza sobre Àfrica, però jo ara mateix ho estic fent. Hi ha artistes, hi ha persones que al seu lloc d'origen feien coses i que aquí es troben que, ostres, sí, soc artista. I llavors ha d'entrar dintre d'un circuit que potser és força tancat i que el que fa és donar a conèixer o treballar la cultura, que és la cultura dominant, que és la cultura de la nació. Llavors costa molt que aquesta cultura o aquestes expressions culturals de fora s'integrin i que no es vegin com una cosa fronterissa o de fora. Llavors jo crec que a poc hem d'anar normalitzant i tenir en compte que aquesta persona és d'aquí, que no s'anirà, que aquest art és un art d'aquí, m'entens? I això ho hem de a poc anar fent aquest canvi, aquest pas. Això em porta a pensar una cosa molt actual aquí a la nostra societat de la construcció de la identitat catalana. Sí. Quins són els catalans? Perquè els catalans no necessàriament han de néixer a Catalunya. Clar, és que si parlem de Catalunya com a territori, els catalans són les persones que estan en aquest territori. Però si parlem de Catalunya com un sentiment d'identitat, els catalans són els que vulguin ser-lo, jo crec, o que ho sentin, saps? Perquè la identitat és una cosa molt sentida. Llavors és el que comentava abans, l'estat-nació, la nació es va molt cap al territori, cap a la llengua. O sigui, uneix territori i llengua i llavors tot això, tot allò que està, tot allò referent a persones que viuen en aquest territori, que comparteixen la mateixa llengua, la mateixa identitat, llavors formen part d'aquesta nació, en aquest cas de Catalunya. Aquesta és una proposta molt bonica perquè la nostra Catalunya podria ser de sumar i sumar i sumar gent que aporta coses és més complicat. Construeix. És més complicat perquè s'han de canviar moltes coses, però a poc. Tu estàs treballant activament en això, amb els processos de creant consciència. Treballo molt amb Radio Àfrica, Magazine en Àfrica i amb Safura a través de la moda, sí, treballo amb això. I ara, perdona, no és que estigui mirant un missatge, és que no seria molt mala educació, és que vull mirar si tenim una pregunta. Vale. Si tenim preguntes, especialment del Radio Àfrica. Aquí, mira, hi ha una pregunta en anglès. How do you find the perception of African in Catalonia compared with the rest of Spain? No lo sé. No lo sé porque... Tú has viscut a Madrid. Claro, pero la conciencia de África no me vino hasta que llegué aquí. ¿Sabes lo que vull dir? Com una cosa personal. Com una cosa personal. O sigui, quan jo vivia a Madrid, jo estava immersa en allò que havia... Vaig arribar als 10 anys, vaig educar allà, però t'adones que hi ha alguna cosa que no funciona.
hi ha alguna cosa que xirria. Llavors t'adones que tens que has de treure, a rascar en el baúl i trobar les teves arrels, buscar la teva família, la teva identitat, i comences a fer aquest procés cap enrere. I això no em va arribar fins que vaig arribar a Barcelona. I llavors allà a Madrid no vaig viure aquest procés i per tant no soc conscient de quina percepció hi ha sobre el continent africà, sobre els africans a Madrid o aquí, o sigui, no puc fer la comparativa perquè no sé. No tens l'experiència. I també hi ha una altra pregunta. What do you like the most about living in Catalunya? La gent està preguntant en anglès. Sí. Living in Catalunya, I don't know, but living in Barcelona, el mar, la brisa, me recuerda mucho a la de Maputo. Cuando llegué aquí me sentía como en casa, y después, bueno, ya he creado mi familia aquí, aunque casa siempre es allí. ¿Tienes tres hijos? Tengo 3 hijos y un esposo catalán. Y un esposo catalán, sí, sí. Sí, claro. Ya estoy como en casa, aunque casa siempre es casa, mis raíces están en Maputo. Y una pregunta sobre el Radio Africa Magazine. ¿Cómo ha nascut y cómo poden Radio Africa Magazine nació en el 2012 como Radio Africa Music, como un espacio para dar a conocer la musicalidad que hay en el continente africano. Estaba harta de que también fue como unas reflexiones que surgieron del documental, de cuando se hablaba de... Sí, es parte del trabajo que mostramos en Radio Africa Music antes y ahora, desde hace apenas un mes, es Radio Africa Magazine. Está muy cansada de que cuando se hablaba de música en el continente africano se iba hacia el concepto tradicional de música africana. Al estereotipo. Que es una parte, pero hay otras. Y yo quería mostrar estas sonoridades urbanas, lo que pasa en las ciudades, lo que pasa en la ciudad africana hoy en día. Esta es una ciudad en la cual hay un bullicio, los jóvenes tienen acceso a internet, pueden conectarse, pueden hacer música con internet, pueden grabar vídeos, hay una creatividad brutal y yo quería mostrar todo eso. Entonces hice Radio Africa Music y hace un mes le he juntado al proyecto Safura y es un magazine que lo estamos construyendo, que lo lanzaremos en 2015. Estoy muy emocionada con el proyecto porque yo creo que serà un proyecto muy bonito y muy potente. Segurament, perquè tu també tens una energia molt especial. Perquè és que jo funciono així, desgraciadament i afortunadament. Afortunadament. Però també és perillós funcionar així, perquè és molt visceral això. Ja som dos. Sí, no? Però també saps que estava reflectint sobre el fet que moltes vegades des de la mirada colonialista, si l'artista o el músic africà o latinoamericà no fa el que s'espera que ells facin, no pot trobar un espai. Com treballar amb aquesta dialèctica de fer el que esperen que facis per insertar-te en la música com música africà i fer, per exemple, música, no sé, electrònica, que podria ser... Jo crec que l'artista... Això és un procés de l'artista, és a dir, si l'artista el que vol és mostrar això, que ho mostri. El problema sorgeix quan hi ha un artista que no vol mostrar això i que la societat l'obliga a fer això, no l'obliga, és a dir, que no pot guanyar-se la vida si no fa això. Ahí és d'on sorgeix el problema, perquè està limitant la seva creativitat. I aquest treball l'ha de fer el propi artista, perquè és complicat, perquè clar, tu quan arribes a un lloc, aquí, si parlem d'aquest territori de Barcelona, és veritat que la societat, o sigui que les institucions han de tenir en compte la diversitat cultural, però és que som tants, amb tants orígens culturals diferents, que és veritat que han de donar espais perquè aquest artista es pugui expressar, però també el propi artista ha de fer aquesta feina, de mostrar, és molt dur, és molt pesat, pedagoga, i això jo crec que molta gent es cansa. Però a ti segurament amb el teu treball molt difícil que et cansi. Jo intento facilitar la vida a aquesta gent que intenta viure del seu art.
Jo crec que ja hem acabat, però és que ja en podríem parlar, parlar. Tens una pregunta? Hi ha una pregunta d'un antic convidat. Sí. Hola, tinc una pregunta. A veure, a Nigèria hi ha el Nollywood, que és la segona indústria del cine més important del món. Com és possible que aquí no hem vist mai una pel·lícula de Nollywood? Si és la segona indústria del cine, el més important després de Hollywood. Perquè el Nollywood el que fa és proveir de cine a la gent de Nigèria i dels països del voltant. Llavors, com la població és força important, fa que el volum de pel·lícules produïdes sigui molt gran. Però, en el fons, són pel·lícules que estan fetes per a aquest públic i amb uns mitjans molt limitats i que amb un diàleg, un llenguatge cultural molt per la gent d'allà. És com si... Com es diu la sèrie més famosa? Local. No, la sèrie més famosa de TV3, com es diu? El Porca Misèria, Plats Bruts... El cor de la ciutat. El cor de la ciutat. Bé, el cor de la ciutat és en català. Al Nollywood, a Nigèria es parla anglès. Però tu imagina't, és igual en què es parli, es pot traduir o... Tu imagina't el cor de la ciutat a Nigèria. Has vist alguna pel·lícula de Nollywood? No, és que no n'he vist perquè no... Pots trobar-la a internet, llavors entendràs el perquè. Hi ha pel·lícules, es pot fer una selecció que poden arribar fins aquí. De fet, a París hi ha un festival internacional de Nollywood, però moltes jo crec que són per al públic nigerià, de Ghana, de l'Àfrica Occidental. Trobo. Gràcies. El gran dictat, que és per nosaltres els que aprenem el català. Oh, el gran dictat, imagina't el gran dictat a Moçambic. Però, perdona, moltes gràcies, podríem parlar, però et tornaré a convidar. Gràcies. FaceTime, totes aquestes tecnologies que ens permeten estar connectats. La meva història jo crec que és una història més dintre d'aquesta societat, és una història de moviment, és una història d'adaptació, una història d'intentar trobar-te o sobreadaptar-te a lloc on arribes. Això que suposa que quan arribes a una ciutat, a una cultura que és una cultura que no forma part de la teva i que tu has de fer un intent d'aprendre la seva llengua, entendre la seva gent. Jo als 10 anys vaig aprendre a casar amb el meu avi, que era l'Osman, i els seus pares provenien de la Índia i el Pakistan. Fruit d'aquesta unió va néixer el meu pare, que es diu Sakur, i van tenir amb el meu pare 10 fills més. El meu pare va parar a un altre poble al sud de Moçambic, que es deia Arrasano Garcia, i va trobar a la meva mare, que la seva mare és de descendència d'Aràbia Saudí i el seu pare és de Madagascar. O sigui que és una barreja cultural, una barreja que era molt freqüent en els països africans, sobretot en la zona de l'Índic. Jo soc la germana del mig, tinc una germana gran i un germà petit i porto 35 anys, tinc 35 anys i porto 10 vivint aquí a Barcelona. Als 6 anys ens vam anar a viure a Lisboa, als 10 a Madrid i als 25 vaig decidir que volia venir aquí. Amb això què vull dir? La meva germana viu a Madrid. El meu germà, després de viure als Estats Units, viu al Alcázar de San Juan. Els meus pares viuen a Maputo. Som una família que viu amb el Facebook, amb el Skype. Interessada i treballa en temes d'immigració. Benvinguda, Tània Adam. Hola, bona tarda, Patricia, què tal? Bona tarda. Començo. Hola.
Pues això, com ha dit la Patrícia, jo em dic Tania Adam, Tania Safures el meu nom, no ho vaig descobrir fins que tenia 5 anys perquè tothom em deia Safurinya, que és el diminutiu afectuós de Safura. Aquest és el nom de la meva àvia, que va néixer a Tete, que és una població que està al nord-oest de Moçambic, i ella es va... Començarem amb la primera convidada, que és una convidada que ha nascut, és una catalana nascuda a Moçambic, que porta molts anys vivint a Catalunya i que ha treballat molt en temes de la immigració africana, de la immigració en general també, el seu tema és Àfrica, però està